Treballa important al cementeri de Sant Coletes. Per primera vegada, des que varen començar les exhumacions de la fossa, han aparegut les restes de dues dones. Els cossos estaven coberts de calç viva i enterrats un damunt l'altre. Des de l'inici de les tasques al cementeri de Manacor hi han aparegut 17 cossos de víctimes de la Guerra Civil. Bon vespre. S'han suspès temporalment les visites i les sortides dels usuaris de la residència de gent gran de la Bonanova a Palma després de detectar-se un cas positiu entre els residents. Segons informa l'Institut d'Afers Socials de Mallorca, la persona afectada està ingressada a l'hospital i no presenta símptomes. L'IMAS assegura que s'estan seguint els protocols de seguretat per prevenir nous casos. No són els únics. Dues escoletes i un campus d'estiu, tots a Mallorca, han tancat temporalment després de detectar casos positius en les seves instal·lacions. Tots coincideixen que la situació està controlada i que la suspensió de l'activitat s'ha fet per frenar l'expansió dels contagis. Uns contagis que avui arriben als 2.930 acumulats a tot Balears. Són 84 més que ahir. Salut insisteix que pugen els positius perquè ara, diuen, se'ls cerca més. El motiu principal d'aquest nombre de casos superior és que els estem cercant molt activament. Els estem detectant mitjançant el sistema de seguiment de contactes i de rastreig d'atenció primària i perquè oferim la possibilitat de fer proves, tal com ja venien dient des de fa temps, a les persones que pensem que poden tenir aquesta malaltia. Tanquen l'accés a les platges de Comte per superar la capacitat permesa. Des de l'una i mitja i fins a les 5 de l'hora baixa, la policia local de Sant Josep ja ha impedit l'accés per evitar aglomeracions. Els agents recorden que el municipi eivissenc té innumerables platges que es poden gaudir sense massificacions. Creix la llista de països que imposen quarantena als viatgers procedents d'Espanya. Suïssa ha estat el darrer a anunciar aquesta mesura que afectarà a tots els passatgers, excepte els que arribin de les Balears i les Canàries. La quarantena entrarà en vigor a partir d'aquest dissabte. Altres països com el Regne Unit, Bèlgica, Noruega i Rússia ja la tenen vigent. Les Balears encapçalen les situacions de risc per a la infància de tot l'Estat espanyol. Segons la memòria de l'Oficina Balear de la Infància i l'Adolescència, feta pública avui, som la comunitat autònoma amb la taxa més elevada de notificacions del Registre Unificat de Maltractament Infantil. L'informe, que correspon al 2019, destaca que entre el 22 i el 25% dels menors de les illes estan en risc de pobresa. El Tribunal Suprem rebutja adoptar mesures cautelars contra el rei emèrit, tal com demanava l'entitat Òmnium Cultural. El Suprem recorda que Joan Carles I no té la condició d'investigat. Una qüestió que també ha destacat avui la vicepresidenta del Govern Central, Carmen Calvo, ha respost als seus socis de govern recordant que el rei emèrit no està immers en cap causa judicial. El parador de l'exmonarca continua sent una incògnita. I continua pujant la xifra de morts a Beirut. El darrer balanç ja parla de 135 víctimes mortals, però aquesta xifra podria continuar augmentant. El nombre de ferits per l'explosió supera ja els 5.000. El país ha decretat 15 dies d'estat d'emergència a la ciutat. Els directius de l'autoritat portuària de la capital estan sota arrest domiciliari mentre s'investiguen les causes de la deflagració.